amarrecs, canejant. Si vos sabés pobles de la Val d'Aran, Cunta és barrecs de canejant. Si vos sabés pobles de la Val d'Aran, Cunta és barrecs de canejant. Araneses que tan aute sunt, ben peixent de veder des amurs a un sun. Nautes, se són nautes, ja sap. El dimarts és per fer festa, el dimarts per descansar, el dimecres anar al cine, el dijous anar a ballar, el divendres passar fort.